Hola, matestuberos! Anem a resoldre uns quants exercicis pel mètode de substitució, ¿vale? Vinga, anem amb aquest primer sistema d'equacions. X menys 3y igual a 13, 5x menys y igual a 23. Vale. El primer pas en què consistia? Aïllar una incògnita, no? Per tant, jo en aquest cas aïllaré les x de la primera equació. Per tant, x serà igual a 13 més 3y. No? El menys 3y està aquí restant, passa a l'altre cantó, sumant. Vale? I el següent pas quin era? Substituir la incògnita que hem aïllat a l'altra equació, no? Bueno, doncs anem a veure com queda. Que serà 5 per x, vale? I la x en aquest cas que serà 13 més 3y. Vale? Molt important aquest parèntesis. Vale? Tot es multiplica per 5. Menys y, no? Igual a 23. Ara ja tenim una equació amb una incògnita, així que el següent pas, quin serà? Trobar el valor de la y. Això ja és una equació de primer grau, és pico i pala, això ho sabeu fer. Per tant, com quedaria? Doncs hem de treure el parèntesis, no? Amb la propietat distributiva. Per tant, 5 per 13. Quan serà això? 65. Vale? La calculadora a mà, si no ho sabem fer de cap. Més què? Més 5 per 3y. 5 per 3, 15. Per tant, més 15y. Menys y igual a 23. Ara, 65, que està aquí sumant, com passarà a l'altre cantó? Restant, no? I 15y menys y, 14y. Serà igual a què? A 23 menys 65. No? El 65 aquest ha passat restant. Aquí està sumant, passa a l'altre cantó, restant. Bueno, i això què ens dona? Doncs 14y serà igual a menys 42. Així doncs la y serà igual a menys 42 partit 14. Per què partit? No? El 14 multiplica la y, passa a l'altre cantó dividint. I això què és igual? Doncs a menys 3. Vale? 42 entre 14 és 3 i el menys. Per tant, la y serà menys 3. I quan valdrà la x? Si sabem que la y serà menys 3, serà tan simple com substituir aquest valor en aquesta equació d'aquí i ja trobarem el valor de la y. Per tant, anem a substituir i què tenim? 13 més 3 per menys 3. Llavors, 3 per menys 3, menys 9. Així que tenim 13 menys 9. I això quan dona? 13 menys 9. 4. Molt bé, doncs la x serà igual a 4. Així la solució d'aquest sistema serà x igual a 4 i igual a menys 3. I ja ho tenim. Vale? Anem a veure un altre. Vale, matestuberos, anem a veure aquest sistema d'aquí. Vale? Aquest sistema així a simple vista, quan el veiem per primer cop, ens fa por, no? Veiem aquí fraccions i diem, ui. Bueno, doncs si ens fa por treballar amb fraccions, el primer que hem de fer és treure les fraccions. Per tant, anem a arreglar aquest sistema i anem a deixar un que amb el que ens agradi més treballar. Llavors, per treure el denominador d'aquesta equació, doncs hauríem de multiplicar tota l'equació pel mínim comú múltiple de 2 i 3. No? Que en aquest cas què és? 6. Llavors, si multipliquem tota aquesta equació per 6, traurem el denominador. I la de baix, vale? L'equació de baix, el mínim comú múltiple directament serà 5, i si la multipliquem per 5, traurem el denominador també.
I quines equacions ens quedaria? Doncs 6 per x mitjos, no? 6 per x partit per 2, més 6 per y partit per 3. I això serà igual a 6. Llavors, com ens queda això? Aquest 6 se'n va amb aquest 2 i ens queda un 3. Aquest 6 se'n va amb aquest 3 i aquí ens quedaria un 2, no? I el sistema arreglat seria 3x més 2y igual a 6. Anem amb la de baix. Què ens quedaria? 5 per x partit per 5 més 5y igual a 16 per 5. Quan és 16 per 5? 80. Vale? Aquest 5 i aquest se'n van i ens queda x més 5y igual a 80. Bueno, doncs ja tenim aquí unes equacions amb les que ens agrada més treballar. Bueno, bé. Vaig a moure això de manera que ens quedi aquí les equacions amb les que volem treballar. Aquest és el nostre nou sistema, que és equivalent a l'anterior, ¿vale? Perquè nosaltres ho hem calculat i hem arribat a aquesta solució. Ara, resoldre aquest sistema pel mètode de substitució. Doncs com deia, aïllar una incògnita. Sempre intentarem aïllar la que no tingui cap coeficient, no? La que tingui un 1 com a coeficient. En aquest cas seria la x de la segona equació. I que seria x igual a 80 menys 5y. Un cop aïllem la incògnita, la substituïm a l'altra equació. I què ens queda? 3 per 80 menys 5y. Vale? Recordem-nos del parèntesis. Tot el 3 multiplica tota la x. Més 2y igual a 6. Bé, continuo aquí baix. 3 per 80. 240. 3 per menys 5y menys 15y més 2y igual a 6. Els números a la dreta, les lletres a l'esquerra. Menys 15y més 2y menys 13y. Això serà igual a 6 i el 240 que està aquí sumant passa a l'altre cantó restant. I 6 menys 240 és menys 234. I ara què? Doncs la y serà igual a menys 234 partit menys 13. No? El menys 13 que multiplica la y passa a l'altre cantó dividint. I què queda? Doncs que la y és igual a 18. No? Menys per menys és més, per tant, y igual a 18. Ara que tenim el que val la y, que és 18, per trobar la x, directament podem substituir aquest valor en aquesta equació d'aquí. No? I què ens quedaria? Doncs 80 menys 5 per y, que és 18, i això és igual a 80 menys 90. I això és igual a menys 10. Així que la solució d'aquest sistema és x igual a menys 10 i igual a 18. Molt bé. Anem a veure una altra, va. Vale, matestuberos, anem a resoldre ara aquest sistema d'aquí pel mètode de substitució. El primer pas. Vinga, va, m'ho dieu vosaltres. Exacte, aïllar una incògnita, no? La més fàcil en aquest cas torna a ser la x. Doncs la x, a què serà igual? El 2y que està aquí sumant passa a l'altre cantó restant. Vale, ja tenim la incògnita aïllada. Ara, substituïm la incògnita que hem aïllat a l'altra equació. I què ens queda? 5 és igual a menys 2 per 2 menys 2y. No?
La x ara val 2 menys 2i. Ho substituïm. Menys 3i. Traiem el parèntesis per la propietat distributiva. No? Ara ja tenim una equació amb una sola incògnita i això ho sabem resoldre. Així que 5 serà igual a què? Menys 2 per 2, menys 4, menys 2 per menys 2i, més 4i. Vale? Molt important aquest més d'aquí, menys per menys, sempre positiu. Menys 3i. Vale? Doncs ara, números a un cantó, lletres a un altre. Menys 4, que està aquí sumant, el passarem a l'altre cantó. Perdó, menys 4, que està aquí restant, passarà a l'altre cantó sumant. Per tant, 5 més 4 serà igual a què? 4i menys 3i. Doncs serà igual a i. Així doncs, la i és igual a 9. I ara què? Com trobem el valor de la x? Exacte, la substituïm a l'equació que havíem aïllat la incògnita. Així, la x serà igual a 2 menys 2 per 9. 2 per 9, 18. 2 menys 18, menys 16. Així que la solució d'aquest sistema és x igual a menys 16 i igual a 9. Doncs ara us toca a vosaltres practicar una mica més a casa i, bueno, sort a l'examen, si en teniu.